Avui contem amb l'Adolf Díaz, coordinador local de Creu Roja i exrepresentant d'Enforsocial a la Junta Directiva de la taula. També amb Xavier Travado, actual responsable de la Junta Directiva, per analitzar la situació actual i les necessitats del tercer sector en relació a la transformació digital, des de les seves experiències. Ambdós heu treballat en posicions de responsabilitat a les vostres entitats i com a referents d'Enforsocial a la Junta Directiva, com bé hem dit. Heu pogut així conèixer diferents experiències en matèria de digitalització. Diuen que el millor aprenentatge s'obté de l'experiència i és per això que ens agradaria compartir els vostres coneixements en aquest camp amb la nostra comunitat. Comencem. Adolf, quin ha estat el teu aprenentatge durant aquests anys en relació a la transformació digital del sector? Com diries que estem i quines creus que són les claus? Bueno, Déu-n'hi-do aquesta primera pregunta, no? Aviam, anem una mica per parts, no? I intentar una mica resumir. Jo diria que com a aprenentatge principal ha estat tot el treball que hem fet plegats, diferents sectors, per construir una aliança molt potent. Quan parlo de sectors, parlo de l'administració pública, en aquest cas la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona. Parlo de l'empresa privada, de la Fundació La Caixa i el Mobile World Capital, i parlo, lògicament, de la taula a través del seu projecte Enforsocial, no? En el moment de la seva creació. Penso que aquest aprenentatge de construcció del projecte, d'incorporar visions conjuntes per millorar tant l'atenció a les persones a través de la tecnologia com l'enfortiment de les capacitats de les nostres entitats, és un clar exemple molt pràctic del que és l'objectiu de desenvolupament sostenible 17, que al final és el mètode sumar esforços, sumar sectors per conquerir objectius. Molt bé, moltes gràcies. Xavier, com veus aquesta resposta de l'Adolf i quines creus que seran les claus per donar el següent impuls des de la taula? A veure, bé, en primer lloc és un plaer estar aquí amb vosaltres, Irene i Adolf, parlant del tema aquest de digitalització. La veritat és que, a veure, des de la taula continuarem intentant impulsar aquesta transformació en el conjunt del sector. Jo us diria que segurament el que tenim en el sector és també molta heterogeneïtat, és a dir, hi ha moltes entitats que han pogut avançar molt en l'àmbit de la digitalització i n'hi ha d'altres que han pogut fer un recorregut més modest. Per tant, d'això en som plenament conscients, tot el conjunt del sector i la taula en particular, i per tant hem d'ajudar o aconseguir que tots anem fent aquest recorregut. I per tant, segurament les entitats que han tingut les capacitats, ja siguin econòmiques o diguéssim, humanes, de tirar endavant amb més intensitat aquest procés de digitalització són un bon exemple i el que hem d'aconseguir és que totes les altres, que tenen potser més recorregut en aquest àmbit, puguin anar fent aquest recorregut. I per això segurament a la taula hem de jugar un paper d'aglutinar i de recolzar amb els diferents instruments que l'Enforsocial ha anat posant sobre la taula per fer aquest acompanyament i anar fent aquest recorregut entre tots i en la mesura del possible accelerar-lo. Jo crec que compartiríem tots com a element de diagnòstic el fet de que tenim encara molt recorregut per caminar en aquest àmbit i que si ens comparem amb altres sectors, propers, com per exemple el sector sanitari, porten molts més anys treballant el tema de la digitalització de les dades orientades a la millora de l'atenció, etc. Per tant, sent conscients de la importància del tema i que hem fet un recorregut encara amb un gran potencial de millora, el que hem de fer és continuar-hi treballant amb més intensitat, si podem. Jo un altre aprenentatge que sí que volia deixar palesa avui a aquest diàleg és, per mi, el fonamental, que hem estat capaços entre tots de construir ecosistemes de persones vinculades a la transformació digital amb una visió de 365 graus. I això em refereixo principalment a 3 factors, a 3 equips. El primer, la nostra comissió de seguiment d'Enforsocial, on participen 20 persones vinculades a la innovació a cadascuna de les nostres federacions. I per l'altre,
hem sigut capaços també d'estar atents i escoltar les realitats de les nostres federacions en transformació digital, i l'altre ha estat la creació del Consell Assessor, vinculant experts, referents de l'empresa privada, de l'administració pública, del món científic, del món universitari, que també ens permet veritablement accelerar tot aquest procés de treball d'èmfasi social. I el tercer ecosistema, que els tres estan interconnectats, tot això ha estat gràcies a la feina de l'equip tècnic de la taula, el tercer sector, i concretament de l'equip d'èmfasi social. I aquí també us vull agrair tota aquesta feinada que feu. Gràcies. Bé, de fet, una mica de la mà del que comentàveu, sempre s'ha dit des d'Enforce Social que cal que aquesta innovació i que la transformació digital estigui incorporada dins la visió estratègica de les entitats. I aquí us volíem preguntar com creieu que les transforma en global i quin impacte creieu que pot tenir en els propers anys? El primer pas, com bé dius, jo l'entenc com entomar un tema dins de l'alta direcció i col·locat com a visió estratègica, no? Perquè, clar, sense aquest primer pas de l'alta direcció de les nostres federacions, l'impacte que podem tindre és mínim. Aquest pas és el principal i el fonamental. Home, jo crec que les transforma de diferents maneres, no? El ser més digitals, el tercer sector, ens fa tindre un tipus d'entitats molt més horitzontals i això ens permet treballar d'una manera més flexible i adaptant-se a les necessitats que cada dia una mica van apareixent, no? I més en un escenari com el que ara tenim, no? I, bueno, jo diria que principalment aquest impacte afectarà des de la formació que fem als nostres equips, els sistemes de formació tant inicial com el reciclatge. La tecnologia ha d'empoderar i ha de potenciar molt la formació i el reciclatge dels nostres equips, fins, per exemple, afectarà a temes vinculats a la captació de fons econòmics. Vull dir que serà un impacte transversal a totes les nostres federacions. Ja ho està sent, però això serà molt més en un futur. Jo per afegir alguna cosa, completament d'acord amb el que apunta la Dols, per afegir alguna cosa complementària, diria que segurament, en quant a l'estratègia, les entitats s'hauran de plantejar contínuament dues coses. Una, en clau interna, és a dir, com la tecnologia em pot ajudar millor a fer l'objectiu social que persegueixo, quin sigui aquest, en l'àmbit que sigui. La tecnologia em pot ajudar a ser més eficient, a arribar d'una forma més eficient i aconseguir millor el meu objectiu social. I, per altra banda, un tema que segurament després parlarem també és entendre com el col·lectiu al que jo estic atenent, pel fet que tingui unes determinades mancances en l'ús de la tecnologia, també com l'afecta. I, per tant, hauré d'adequar la meva intervenció també al fet digital. El fet digital cada vegada és més rellevant per a la gent, per a la societat, i, per tant, hem de veure la tecnologia des d'aquesta doble vessant. Primer, com la tecnologia ens pot ajudar a treballar millor nosaltres i com la tecnologia està transformant la societat i generant oportunitats o barreres noves a la gent a la que nosaltres atenem per tenir en compte aquestes barreres i ajudar a que la gent pugui realment aprofitar o treure tot el seu potencial de desenvolupament, tenint en compte que pot tenir, diguéssim, limitacions imposades pel nou món digital. Jo crec que la pandèmia de la Covid amb això ens ha accelerat la necessitat de fer aquesta doble reflexió, una en clau interna, que hem hagut de fer meravelles per arribar als nostres col·lectius utilitzant la tecnologia, i alhora hem vist que les mancances o les limitacions d'ús de la tecnologia per a determinats col·lectius eren un inconvenient molt greu perquè aquestes persones fossin adequadament ateses o perquè arribessin a uns recursos. Per tant, en l'estratègia jo crec que haurem de contemplar aquestes dues probablement amb una intensitat significativa en els dos casos. Totalment d'acord. De fet, si parlem de tecnologia, també parlem de Big Data, de ciberseguretat, de realitat virtual i augmentada, d'intel·ligència artificial. I us volíem preguntar quina és la tecnologia que us ha despertat més interès recentment, si ens podeu comentar
quina creieu que pot ser més disruptiva des d'un punt de vista social i bé, si voleu comentar algun projecte en concret que considereu, doncs també endavant. Jo diria que totes, no? Les que s'han anomenat. Jo diria que totes les que s'han anomenat, però especialment a mi el tema del blockchain em sembla un instrument i un tipus de procés i de tecnologia molt potent. Principalment perquè farem els camins de manera més ràpida i millorarem segurament els nostres processos i circuits de gestió, no? Ja que moltes coses les durem a terme de manera automàtica. Clar, això inicialment es pot veure com una resistència al canvi o com un perill, però veritablement el que jo penso que aquest temps de gestió, perquè els processos seran molt més automàtics, els hem de poder revertir a les persones, atendre-les d'una manera més individualitzada, més personalitzada i amb més qualitat. Vull dir que això seria veritablement la tecnologia al servei de les persones i en aquests casos al servei dels equips de les nostres entitats, no? Si ho mirem d'una altra manera, com a exemples, hem de començar a veure que alguns ajuntaments, de manera incipient, ja han posat en marxa tot el que és el tema de les monedes virtuals. Això garanteix eliminar intermediaris i també millora la dignitat d'atenció a les persones. Per exemple, parlo del tema aliments. El carregar de bitcoins, targetes o de monedes virtuals, per dir-ho d'alguna manera, a les persones que tenen necessitat per garantir aquest dret bàsic, es dignifica. Eliminem, per exemple, les cues en aquest sentit. I després també es fa una cosa molt interessant, que és que es du a terme la compra de proximitat. També d'alguna manera promovent i prioritzant el que és el comerç de proximitat per les grans plataformes. Vull dir que acaba sent un projecte d'economia circular. I aquí jo crec que el sector ha d'estar molt atent en tot el que són entregues de béns. Jo ara parlo dels aliments, però podrien ser unes altres, perquè tot i que s'incipient aquest projecte, segurament es anirà transformant molt ràpidament i anirà convivint en sistemes més tradicionals, que és l'entrega d'aliments directament, que és el que majoritàriament es fa ara, o el tema, per exemple, de targetes moneders. Per mi el blockchain representa aquesta doble vessant, ja que pensar també que alguna de les nostres federacions amb aquest tipus de projecte ja incorpora aquesta tecnologia i aquests processos per optimitzar i fer més transparents la traçabilitat de donacions econòmiques. Vull dir que el tema és bastant potent. Sí, a veure, la veritat és que en quant a les diferents tecnologies que van sorgint, jo el primer comentari crec que aniran canviant. És a dir, les tecnologies evolucionen a una velocitat increïble i d'alguna forma cada una suposa una transformació, una possibilitat de transformació més gran o més petita, i a més els canvis cada vegada sembla que van més accelerats. La implantació del mòbil, per dir alguna cosa, ha estat a una velocitat increïble, molt més ràpid que altres tecnologies que havien arribat abans. I per tant, ara disposar d'un mòbil segurament forma una part significativa de poder estar integrat a la societat. I per tant, hi ha països que ja s'estan plantejant eliminar la moneda de paper o metall, per entendre'ns, i per tant tots els pagaments, tot apunta que d'aquí uns anys o unes dècades seran per via electrònica. Això pot suposar també uns nivells d'exclusió en determinades persones o col·lectius que no siguin capaços de poder disposar d'aquests elements. Per tant, la tecnologia obre unes oportunitats, com apuntàvem abans, però també uns reptes d'integració per col·lectius que ho requereixin. Jo crec que realment l'aspecte de les dades en general, i, si voleu, la intel·ligència artificial com a derivada última de l'ús de les dades,
poden suposar realment una transformació, diguéssim, molt rellevant, no? Ho seran o estan sent ja, sense cap mena de dubte, en molts sectors industrials. Vull dir, el sistema de conducció, la conducció autònoma, per posar un exemple, pot transformar tota una indústria del transport i la distribució d'una manera brutal, no? I això, a poc a poc, crec que anirà arribant als aspectes més de gestió, de transformació social, no? I com apuntava l'Adolf, alguns ajuntaments, no? Com el de Barcelona, que ja tenen una certa capacitat, una capacitat important de començar a analitzar dades, doncs ja en els seus estan donant uns instruments als seus professionals, no? Per poder ser més eficients i més efectius i donar un millor servei al ciutadà basant-se en el que seria tecnologies vinculades a intel·ligència artificial, no? Nosaltres segurament com a sector encara ens falta molt recorregut per arribar aquí, perquè per aplicar intel·ligència artificial necessites dades. I per tant nosaltres encara estem amb el recorregut d'implantar sistemes d'informació tradicionals, ERPs i sistemes d'informació de bases de dades, per poder disposar d'aquestes dades i a partir d'aquestes dades després poder aplicar sistemes més sofisticats d'anàlisi de les dades. Per tant, el fet és que la tecnologia anirà canviant, segurament la intel·ligència artificial serà una disrupció molt significativa i l'hem d'utilitzar pel bé comú. I amb això jo crec que les administracions són les que tindran una responsabilitat més elevada, perquè són, en definitiva, qui tenen molta informació del ciutadà. I les mancances que hi ha hagut, per exemple, en la distribució de les ajudes públiques derivades de tota aquesta crisi de la Covid i la dificultat perquè la gent accedeixi a aquestes ajudes, la veritat és que és una mancança derivada de que encara com a societat no estem preparats a utilitzar les dades adequadament. Sempre quan parlo de dades sempre dic l'exemple de que les entitats bancàries són capaces de posar en marxa un producte en un dia. I nosaltres, com a gestió de lo públic, i en aquest cas les administracions públiques, estan tenint moltes dificultats per fer arribar aquestes ajudes als ciutadans que ho necessiten. I, per tant, això vol dir que encara hem de fer molt recorregut en l'àmbit de la gestió de lo públic i jo crec que aquí les administracions públiques han de jugar un paper determinant en aquesta evolució. Exacte, sí. De fet, abans comentàveu que el tercer sector ha demostrat una capacitat de reacció molt gran amb la crisi de la pandèmia i és per això que, com bé comentava ara el Xavier, volíem parlar de què creieu que hem de fer millor en l'àmbit de la digitalització en aquest nou futur postpandèmia. Bueno, això també és una pregunta molt interessant, molt potent, Aviam, les entitats del tercer sector s'han tingut, com comentàvem abans, com tota la societat i tots els sectors s'han tingut que reinventar moltes coses, especialment des de fa un any arrel de la crisi de la Covid, 2019, i hem tingut que adaptar millor o pitjor els nostres entorns de treball, tant de caire relacional com tecnològic, a aquest nou escenari. Això no ha estat fàcil. El nostre sector és un sector on les persones estan al centre i aquest canvi i aquesta transició ha estat gràcies a les persones, a les federacions, però també a la tecnologia i a la innovació organitzativa que han dut a terme les nostres entitats per adaptar-se i fer front a aquesta nova realitat pandèmica. Podríem dir que en termes de gestió, les entitats del tercer sector durant aquest any hem estat molt més productives. Per què? Perquè veritablement i principalment i majoritàriament amb els mateixos equips de persones tècniques, voluntàries, en època prepandèmia, en molts casos hem doblat i hem triplicat els nostres projectes i les persones que hem atès. Clar, això sembla una mica un miracle, Però ho hem fet. I ho hem fet gràcies a la capacitat professional i humana dels nostres equips, però, lògicament, la transformació digital aquí ha jugat un paper importantíssim per relacionar-se d'altres maneres i poder fer mans i mànigues i arribar a tothom.
que es demanava ajut. Sí, la veritat és que la crisi, no, de la pandèmia ha suposat un repte brutal, no? Perquè de cop, com aquell que diu, d'un dia per l'altre vam tenir mesos per preparar-nos, perquè sabíem que venia de Xina, però tot vam fer tard. Aleshores, d'un dia per l'altre hem fet coses increïbles. El sector social i el conjunt de la societat, no? Hem fet coses que mai creiem que podríem fer en aquesta velocitat, no? I la veritat és que tothom i el tercer sector també hem tingut una capacitat d'adaptació molt notable, no? I ens hem digitalitzat, entre cometes, i hem establert fluxes de relació amb les persones a les que atenem digitals d'una manera increïble, una velocitat increïble, no? I per tant, jo crec que això ens ho hem de veure com una cosa molt positiva, no? Crec que hem d'estar satisfets de l'esforç que s'ha fet i dels resultats que hem obtingut, però alhora també crec que ha aflorat, no, aquest endarreriment o aquestes mancances en relació a l'ús de la tecnologia que tenim com a sector, no? Vull dir, jo crec que també ho ha fet palès, no? Hem reaccionat molt bé, però hem vist que estem lluny de poder utilitzar tots aquests instruments d'una forma adequada, no? Per tant, jo crec que l'aprenentatge és doble. L'aprenentatge és que quan ens hi posem podem avançar molt, no? I que, per tant, hem de continuar treballant amb molta intensitat per anar introduint l'ús de la tecnologia en la innovació dels nostres processos, no? Jo crec que aquest és una mica l'aprenentatge que jo suggeriria derivat de tot aquest procés de pandèmia, no? Sí, de fet, durant la crisi de la Covid-19, les eines digitals han permès reduir l'aturada de l'activitat i, de fet, el canvi que la revolució digital està suposant per la societat i l'economia és de gran magnitud. Cal que es consolidin també aquests avenços, no? Ara la Comissió Europea ha posat de manifest que la transformació digital és un dels pilars per a aquesta recuperació. Llavors, de manera més concreta, com creieu que ha afectat aquesta pandèmia a l'adopció tecnològica per part de les entitats del tercer sector? Sí, em sembla que l'afectació bàsicament ha estat, no, una necessitat imperiosa de continuar atenent a les persones en l'àmbit digital. I, per tant, el que hem fet molt, no, és aprendre a utilitzar les eines de comunicació, muntar grups de tota mena per continuar estant en contacte amb la gent que havíem d'ajudar, muntar protocols nous i noves formes d'actuació, apalancades sempre en la tecnologia, sobretot en el marc del confinament estricte, no? Doncs no hi havia cap altra alternativa de continuar atenent a les persones, no? I, per tant, ha sigut com un aprenentatge superaccelerat de continuar fent aquesta atenció i d'intentar identificar l'impacte en les persones a les que atenem, no? Que estava suposant la pandèmia, no? Jo crec que l'adopció tecnològica més gran ha estat d'utilitzar les eines disponibles per continuar atenent a les persones, no? I això és una reflexió interessant en el sentit de, o crec que és que tampoc hem fet un avanç en allò que és de transformació de les nostres maneres de treballar i d'utilitzar la tecnologia. Hem estat molt focalitzats en aquesta situació de que no podíem sortir al carrer, no? Què fèiem amb la tecnologia en aquestes circumstàncies, no? Per tant, ha estat un aprenentatge molt accelerat i molt profitós i que ara podem aprofitar per quan anem entrant a la situació de normalitat, totes aquestes capacitats que hem desenvolupat, veure com les integrem en el nostre dia a dia, no? I no oblidar que hem de continuar treballant amb una visió més estratègica i més a mig termini per anar incorporant la tecnologia, perquè no tot és utilitzar el Zoom i tenir grups, diguéssim, digitalitzats de comunicar-nos amb la gent. Hi ha molts altres usos que hem d'anar posant sobre la taula de l'ús de la tecnologia. Jo, un exemple concret, és dir, en l'època més dura de la pandèmia, és a dir, amb el confinament total, el mes de març, les entitats, per exemple, de la taula, que treballen a les persones grans, van seguir actuant i van seguir comunicant-se amb les persones grans. Aquestes no podien vindre a les nostres seus, no podien fer tallers de memòria, i tot això ho vam fer amb eines digitals, a través de plataformes virtuals i veient a la persona, veient-li la cara, perquè prèviament, en molts casos, ja s'havien format i amb aquelles que no podien tindre ja una part més vinculada al vídeo, com a mínim eren trucades telefòniques, no?
Això jo crec que és de les coses aquelles que més amagades de la pandèmia, però ja que recordar que moltes persones grans viuen en absoluta soledat i a vegades l'únic contacte que tenen és la trucada d'una persona a les nostres entitats per saber quin estat té, com es troba, ja que la seva xarxa veïnal o familiar, o per diferents motius, hi ha mancances de relació o a vegades són motius geogràfics, no? Que tens la família en un altre lloc. Jo penso que aquí, de manera concreta, s'ha ajudat molt i s'ha pogut mantenir aquest vincle, per exemple, amb una població molt vulnerable en la qual moltes entitats de la taula treballem, no? I, bueno, jo penso que això també, el tema aquest, té molt a veure també amb un tema de generació, no? És a dir, ja estem treballant amb unes edats, a vegades, i amb unes persones que venen d'una generació on la tecnologia ni està ni se l'esperava. Hi havia la ràdio i la tele, no? Això, progressivament, quan la piràmide d'edat, les persones de 30, 40, 50 es vagin fent grans, tot el tema del treball de les nostres entitats a nivell tecnològic amb les persones veritablement serà com el pa de cada dia, no? Penso que anem a uns models mixtes. Lògicament, hi ha unes activitats que han de ser 100% presencials, però anem també a un model d'atenció en sistemes virtuals. Ara encara ho tenim menys apamat, perquè estem atenent potser unes generacions que en aquest sentit no han estat formades, però a mesura que aquestes generacions o les properes vagin entrant amb edats de 60, 70, 80 anys, tot això ho tindrem per la mà. I un altre efecte molt clar, jo penso, de la tecnologia aquesta en clau interna ha estat la capacitat del sector també d'adoptar sistemes mixtes de treball. Vull dir, penso que majoritàriament les entitats hem incorporat el teletreball en major o menor mida, amb aquells llocs de treball que el podíem gaudir o el podíem fer, amb altres no. Hi ha entitats com la que jo represento que majoritàriament hem d'estar al peu del canyó, però sí que hi ha, per exemple, totes les entitats, algun tipus de llocs de treball més vinculat, per exemple, a aspectes de gestió tècnica, administratius, de documentació, que hem pogut anar incorporant el teletreball i aquí no ha passat res. Penso que també ha estat un avenç en la qualitat de vida dels nostres treballadors i treballadores i en la conciliació de la vida personal i laboral.